I ara té la paraula el doctor Lluís Guia, de la Universitat de València, per parlar-nos de més enllà de la guerra. Més enllà de la guerra i més enllà d'aquesta part de la Mediterrània. Bé, vull agrair als organitzadors d'aquest congrés pues, el que hagin considerat que la meva aportació puga ser d'interès. Fa temps que, per azar de la meva trajectòria acadèmica, pues, vaig iniciar una recerca sobre la història de Sardenya que justifica en part la meva presència aquí. Al llarg dels darrers 30 anys he tingut l'oportunitat d'endinsar-me en aquesta illa tan pròxima i a la vegada tan desconeguda per la major part de nosaltres. He recorregut la terra i els seus arxius i he conegut la seva gent al temps que intentava esbrinar el seu passat històric. Faig aquestes reflexions personals per el que ara els diré. I he de dir-les que he rebut sempre una part, per part dels arts, un caliu i un suport que m'encoratjaven a continuar. I entre aquells que sempre han valorat positivament la meva intromissió en la reconstrucció del seu passat històric, vull ara i així retre memòria a Francesco Manconi, al qual dedique aquest treball, i es preguntaran per què. Alguns de vostès el coneixen, altres potser no, però he de dir-los que fa poques setmanes es va deixar per sempre aquest gran historiador del nostre passat comú. Ell, amb molt més mèrits que jo, hauria d'haver estat impartint aquesta conferència. Els seus problemes de salut no li varen permetre continuar en la primera línia de les activitats acadèmiques, però la seva força de voluntat el varen mantenir en la primera línia de la recerca. I un dels temes cabdals de la història sarda sobre el que estava treballant, la crisi camarasa del regnat de Carles II, pues quedarà durant molt de temps, pot ser per sempre, sense una interpretació que superés molts dels mites de la historiografia tradicional. I continuo la reflexió personal. Malgrat els estrets lligams d'amistat que hem tingut, no va ser una de les primeres persones que vaig conèixer. Varen passar gairebé quasi 15 anys fins que coincidirem en un seminari a Càller a finals de la dècada dels 90. I faig aquesta puntualització perquè els avatars del destí varen coincidir l'any 1984, varen fer coincidir alguns fets que tenen una especial significació, almenys per a mi. 1984 va ser el primer any que jo xafava Terra Sarda amb motiu del Congrés Acta Curiarum, que encetava un ambiciós projecte de publicació dels processos de les Corts del Regne de Sardenya. Però aquell mateix any, Francesco Manconi i Jordi Carbonell coordinaven la doble publicació d'una obra emblemàtica en versió catalana i italiana, Els catalans a Sardenya i Catalani en Sardenya, que era, entre altres coses, un signe del retrobament entre la historiografia sarda i la catalana. Els catalans a Sardenya, una obra que pel seu caràcter institucional va tenir una difusió pues, molt escorada, amagava entre les seues pàgines un missatge molt clar i crec que Manconi no fou aliè. La catalanitat de Sardenya no calia limitar-la a l'època medieval, al període d'expansió de la corona catalano-aragonesa. Aquella formació política coneguda com Corona d'Aragó va perllongar-se durant dos segles més fins als albors del segle XVIII, en els quals la catalanitat de Sardenya assolí noves fites. La col·laboració entre Francesco Manconi i Jordi Carbonell em consta que no fos exclusivament acadèmica. Es va assentar en una profunda amistat, ja que Jordi Carbonell va comptar, quan estava en Càller, amb valuosos amics que li donaren suport durant el seu exili, i entre ells destacaren Manconi i la seva esposa Marina Romero, present en aquests moments en la sala. Bé, Els catalans a Sardenya, obra que recomane absolutament, fou una nau insígnia precedent de tantes altres obres i treball de Francesco Manconi, on evidenciarà la catalanitat de la societat sarda en època moderna. I vull destacar un treball molt significatiu publicat en 1998 a la revista Pedralbes que portava el títol molt significatiu, un títol molt poc equívoc, de no poder-se desmembrar la corona d'Aragó, Sardenya i Països Catalans, un vincle de quatre segles. Manconi no va manifestar cap complex, cap inconvenient d'utilitzar una terminologia que els historiadors espanyols consideren poc acadèmica. Venint d'un historiador forà,
El suport per a aquells que treballem en una realitat, diguem-ho, suaument menys sensible, resulta, si més no, encoratjador. La lectura del treball de Banconi va ser per a mi una fita important en la descoberta de la realitat sarda d'època moderna. Precisament la cita que fa de Felip II i del seu entorn, la frase en castellà era de l'entorn de Felip II, vull que siga l'inici de la meva intervenció. Una intervenció que primer farà una reflexió sobre el llarg vincle de Sardenya amb la corona catalana aragonesa, a continuació pararé l'atenció en la desigual atenció historiogràfica que per part d'uns i d'altres ha rebut el regne sard. En tercer lloc, ens centraré molt breument en les repercussions del conflicte successori a l'illa i, per últim, insistiré en el canvi dinàstic esdevingut finalment a Sardenya que marcarà definitivament el seu destí, el pas inesperat a mans del Savoia. També he de fer un aclariment inicial. Parle al títol de la Sardenya catalana. He de dir, però, a fi de no provocar cap equívoc o suspicàcia, que Sardenya ha estat, és i ha de ser sarda. El que passa és que la conformació de la societat sarda, una societat que no dubtaré en qualificar de mestissa, no es pot entendre sense considerar les aportacions de catalanitat que durant 400 anys, 4 segles, va rebre i que ha deixat una petjada inesborrable. Quan en l'any 1573 Felip II afirmava, referint-se a Sardenya, que la corona d'Aragó no podia desmembrar-se, era difícil imaginar que apenes segle i mig després aquest regne anava a perdre definitivament els seus vincles amb la monarquia hispànica. No havien faltat ocasions en les que l'illa havia estat considerada peça de canvi i precisament fou amb motiu d'una d'elles quan el rei espanyol va creure necessari recordar els estrets lligams que unien Sardenya amb la corona d'Aragó. Per això, la separació de Sardenya dels territoris ibèrics a partir del conflicte successori va tenir alguna cosa d'especial. Se'ns podria argumentar en contrari que igualment era impensable la destrucció d'un imperi tan poderós i la separació del mateix d'altres territoris que l'havien estat emblemàtics. I això és irrefutable, però insistim que cap territori europeu dels que conformaren la monarquia dels Àustria havia assolit un nivell tan intens d'integració amb els territoris ibèrics com el regne de Sardenya. Sens dubte, a final del segle XVII havia assolit unes cotes de catalanització, també cal dir de castellanització, en determinades esferes socials que la convertien en una extensió dels països catalans. Cal recordar que Sardenya havia estat una peça fonamental en la construcció de la corona. No debades, aquesta vinculació havia durat, com he dit, 400 anys, marcant intensament no sols els trets bàsics de la societat sarda, sinó d'alguna manera també el propi nucli expansiu. Una importància que no hi ha que quantificar pel seu pes demogràfic o econòmic, més modest que el dels països fundadors de la corona, sinó per la intensitat dels vincles establerts des del punt de vista econòmic, social i cultural i per la consolidació d'una estructura política i institucional que mantenia relacions de reciprocitat amb el conjunt de la corona i especialment amb els països catalans. En aquest sentit, hi hauria que fer notar algunes dades per força esquemàtiques. En primer lloc, l'existència d'una organització eclesiàstica plenament ibèrica sobre el patronat reial i absolutament vertebrada pel que respecta a les ordres religioses amb les províncies aragoneses o ibèriques. L'ordre de la Mercè era i és actualment la més important de l'illa. Altre element significatiu era la preeminència d'una noblesa sorgida d'un traumàtic procés de conquesta, d'una expansió feudal, que projectava els seus feus a un costat i altre de la mar. Es pot afirmar que al segle XVI la noblesa sarda o sardocatalana, una noblesa mestissa, s'havia conformat ja com un grup social relativament homogènic. Element fonamental de la vertebració del regne de Sardenya ho constituïren els seus centres urbans, ciutats amb un règim municipal construït amb el model catalano-aragonès. I no sols eren l'organització eclesiàstica, la feudalitat o les ciutats les que seguien un mateix model, tant les institucions delegades del poder reial, virregnat, audiència, governacions, oficials del Real Patrimoni, mestre racional, procurador reial, regent reial, tresoreria, etc., com les representatives del regne, les corts i els estaments, tenien una estructura i uns mecanismes de funcionament semblants. La integració efectiva havia donat un pas qualitatiu
amb el regnat de Ferran el Catòlic, amb l'inici d'un intens procés de reestructuració que arribà al seu punt àlgid amb la Constitució de l'Audiència Reial per Felip II. Hi ha que destacar a més que el grau de catalanització de Sardenya a finals del dèsset era molt elevat. També, com he dit, el castellà avançava des de la conformació de la monarquia hispànica i especialment des de Felip II i amb la complicitat de les èlits dominants. No es tracta d'analitzar en quins àmbits es privilegiava més una llengua o l'altra, sinó de constatar que més enllà dels usos socials i administratius i amb aquesta difícil dualitat, la integració cultural de l'illa amb els territoris ibèrics, especialment amb els països catalans, s'havia assolit plenament des de finals del segle VII. El sard, marginat de l'esfera administrativa, persistia com a llengua dels grups populars, especialment al camp, encara que evidenciava i evidencia la forta influència de les altres dues llengües en la seva morfologia. I què dir sobre la desigual atenció historiogràfica que ha rebut el regne sard en època moderna? La primera cosa a dir és que la historiografia sarda ha ignorat, no per casualitat, els primers 20 anys del segle XVIII, aquells que ara precisament ens interessa recordar i rememorar. A ningú li preocupa a Sardenya en aquests moments la guerra de successió. En alguns treballs he intentat explicar quines han estat les variables perquè fos així. Crec que cal recordar-les. Per a la historiografia italiana, en primer lloc, la història de l'illa ha importat molt poc, essent com era un regne massa hispanitzat, en el doble sentit sempre de catalanitzat i castellanitzat, per integrar-lo en el discurs de la nació italiana. En tot cas, quan s'ha incorporat la seva història al conjunt de la història d'Itàlia, sempre s'ha desenfocat el veritable encaix del regne sard en la corona catalana-aragonesa, recorrent a esquemes interpretatius molt pobres i esquemàtics. Sardenya hauria estat simplement un regne italià dominat per un poder estranger. I pel que respecta a la historiografia espanyola, l'oblit de la història sarda ha estat més evident. Als discursos d'història d'Espanya pareix que s'obvia qualsevol referència. I no podem admetre que això es dega a que era un regne menor i, per tant, poc influent. Més bé, pense que d'alguna manera es tracta d'oblidar, d'amagar la pèrdua, entre cometes, del regne. Humiliant, dolorós, poc convenient per a construir el discurs unitarista de la nació espanyola. En aquest sentit, cal tenir en compte, com he dit abans, que Sardenya era l'únic territori que tenia un alt nivell d'hispanització entre tots aquells que Espanya havia perdut en Europa utilitzant una terminologia de ressò imperial. Evidentment, assumir amb naturalitat la pèrdua podia dinamitar categories considerades immutables en el discurs al·ludit. Si un territori amb aquest nivell d'integració es podia separar, per què no altres? És aquesta, a més, una pregunta que té una gran actualitat. El més greu és que la historiografia dedicada a la corona d'Aragó, als països catalans, ha comès sovint el mateix error. Més enllà de glossar les gestes de l'expansió catalana en l'època medieval, ha obviat, amb honroses excepcions, és el cas de l'obra coordinada per Ernest Belenguer en edició 62, en la qual col·labora Manconi, ha obviat reflexionar sobre el paper del regne sard no sols en la construcció, sinó també en la pervivència de la corona catalana-aragonesa al si de la monarquia dels Àustria. Fins i tot, la majoria dels historiadors que volen acreditar una sensibilitat nacionalista quan fan història de la corona catalana-aragonesa, en època moderna, de la corona d'Aragó, ho fan limitant-se als territoris ibèrics, aquells que formen part de l'actual estat espanyol. I se'ls podria retreure, amablement, lògicament, no es tracta de variar-nos, que amb aquesta limitació estan fent exclusivament història, entre parèntesis, d'una part, tanca el parèntesis, d'Espanya. La història de Sardenya és, doncs, una assignatura pendent en els discursos sobre els països catalans. No es poden entendre aquest darrer sense el regne sard, per molt que no siga un país català. I no tant per la seva dimensió territorial, com ho he dit, o preeminència, sinó per el caràcter dels lligams establerts amb el nucli expansiu a través de quasi 400 anys que no foren sols de caràcter polític o econòmic, sinó social i cultural. I encara que pugui aparèixer obvi, cal ressenyar que ha estat gràcies als historiadors sards, conscients de pertànyer a una comunitat històrica molt consolidada
el que disposem de un ampli repertori d'estudis sobre la història de Sardenya. A més, des de l'últim quart del segle passat, cada vegada és més sentida la necessitat de contextualitzar la història del territori als entorns polítics en els quals la illa va estar. D'alguna manera, aquesta necessitat ha propiciat que des del Centre SARS d'Investigació Superior s'hagin obert vies de cooperació amb la historiografia ibèrica, especialment amb investigadors dels països catalans. Hi ha una clara voluntat de superar tòpics de la historiografia tradicional i un bon exponent ha estat des de fa anys el professor Mancoll. Malgrat tot, i com he indicat, la història de Sardenya del primer quart del segle XVIII continua sense rebre l'atenció dels especialistes locals. Tradicionalment, els modernistes sards s'hi han dedicat llurs preferències a l'encaix de Sardenya en la monarquia dels Àustria, conclouen el seu anàlisi amb la mort de Carles II i després parlen d'un període austriac, d'un període espanyol, és a dir, aquests 20 anys realment són molt pocs coneguts. I per contra, si llurs recerques s'han dirigit a l'estudi del segle XVIII, 1720 es converteix en una data emblemàtica a partir de la qual construeixen tot el seu discurs com si l'arribada del Savoia fora l'acte de naixement del regne sard. I no paren l'atenció en aspectes que connecten el territori amb el seu passat immediat. Les aportacions recents de major entitat sobre la història del conflicte successori i de l'administració austracista a Sardenya, abans i després dels tractats de pau, pues continuen provenint d'historiadors forans. Excepció feta de l'interès mostrat també darrerament per Francesco Manconi, l'únic entre els historiadors locals que ha comprès no sols l'encaix de Sardenya en la corona d'Aragó, sinó que ha comprès que aquest període de Sardenya, de 1700 a 1720, fou de natural continuïtat amb el regnat de Carles II. I què dir de la guerra? Pues la primera qüestió que hi hauria que puntualitzar en el cas de Sardenya és que el conflicte iniciat en l'any 1700 no es va tancar realment amb els tractats internacionals que posaren fi a la guerra de successió, sinó que es va tancar en 1720 quan per aplicació del Tractat de Londres de 1718 es va cedir l'illa al Savoia posant fi a la invasió promoguda per Felip V en l'any 10. Però anem per parts. En aquest període, Sardenya no fou escenari de grans batalles. La guerra fou difusa, esporàdica, ja que en molt poques ocasions podem parlar d'accions de caràcter militar. Això sí, els contendents de dos bandos foren sempre els mateixos, els partidaris i, per suposat, les potències aliades dels dos pretenents a l'herència hispànica de l'últim Habsburg, Felip de Borbó i Carles d'Àustria. Després de la mort de Carles II, pues tampoc havien faltat conspiracions i conats de revolta, però durant tota la primera fase del conflicte, Sardenya va romandre sota el control de Felip V. Com en tants altres regnes de la monarquia, pues aquí també s'havia acceptat per inèrcia l'última voluntat de Carles II. Malgrat les mesures de control, pues els problemes que s'arrossegaven des de la centúria anterior pues varen provocar pues una fractura al si de la societat sarda i adobaren la conformació dels corresponents partits amb els seus caps que ara no podem entrar d'alguna manera a definir. I el primer duel important es va produir a partir de juliol de 1608 en què arriben a les costes de Sardenya els aliats, l'esquadra aliada. I així el 14 d'agost es pren possessió de la capital pràcticament sense cap resistència i el partit borbònic pues, pareix ja definitivament derrotat i els seus principals representants van a fugir refugiant-se a Madrid, entre ells Vicent Bacallar o Vicente, perquè era en tot cas un símbol de la castellanització de les élites, Vicente Bacallar i Sanna, pues, ja esmentat avui en les sessions. Tanmateix, la guerra continua sent una amenaça per a Sardenya. Els felipistes intentaren una nova invasió en l'any 10, van ser derrotats per l'anglesos i a partir d'ahí pareix que es consolida el domini de Carles d'Àustria. Però bé, en l'any 1617, l'irredentisme de Felip V, la invasió d'Alberoni, la invasió de Sardenya, la invasió de Sicília, la intervenció dels aliats, el Tractat de Londres i Felip V va a ser obligat
a abandonar Sardenya. En ese context, el Tractat de Londres el que preveu és que Sardenya passara al duc de Savoia i Sicília, intercanviada, passara a mans de Carles d'Àustria. I a banda dels fets bèl·lics que hem passat de puntetes per damunt, cal preguntar-se què repercussions es produïren a l'illa a través d'aquesta mudança de reis, un primer període borbònic, un segon període austracista, un altre període borbònic, un segon període borbònic i finalment el pas als Savoia. Va haver algun trasbalsament? Podem considerar que no va haver canvis de consideració. En realitat, el cicle bèl·lic finalitzava, i ara explicarem per què, amb un regne aparentment incòlume en la mesura que Sardenya va seguir mantenint vigents les seues estructures político-institucionals internes i el seu corpus legislatiu, a pesar de tota una sèrie de canvis interns productes de la política de la guerra durant el primer període borbònic i el període austracista o de l'aplicació de la nova planta en l'any 1718, que dura només que 2 anys per part de Felip V. I què passa a partir d'ací? Pues ixe destí inesperat per a Sardenya. La cessió en l'any 1720 del regne sard al duc de Savoia havia estat conjunturalment reconegut rei de Sicília a partir d'Utrecht, pues, significava una compensació que rebia el Savoia a desgrat de les seues perspectives sobre els canvis territorials. Però bé, acceptat el regne per part del Savoia, la presa de posició que es va produir en els mesos d'agost i setembre de l'any 20 va tenir una fita emblemàtica, el jurament del primer virrei del Savoia. L'acte va seguir escrupulosament el cerimonial hispànic amb un fort protagonisme de les primeres veus dels estaments en nom de molts alcens que estaven a Viena i que estaven a Madrid. Es va jurar fidelitat al nou monarca i val la pena parar en la fórmula emprada pel virrei Sant Remí, en espanyol, era la llengua de relació entre els virreis, entre la monarquia i les èlites locals des de feia ja un temps, val la pena veure com jurava conservar i respectar, i cite textualment, cualesquier privilegios, constituciones, capítulos de corte, pragmáticas sanciones, estatutos, ordenaciones, libertades, franquezas, exenciones, buenos usos, fueros, costumbres escritas o no escritas, tanto en Parlamento General hechas como singularmente las que se hicieren a las universidades, colegios y particulares, personas de este reino, capítulos de hebreu, carta de logu y todas cualquier cosas que en semejantes juramentos se ha acostumbrado jurar por los serenísimos reyes de Aragón de inmortal memoria. Això ho dirà el primer virrei del Savoia, ho dirà el segon i després ja es perd aquest costum. Però més enllà dels usos protocolaris, el contingut del jurament reflectia les condicions del Tractat de Londres, que havia establert per a la cessió a Vittorio Amadeo el respecte d'aquest context polític, institucional i el context també jurídic. S'obria a partir d'aquest moment pues una nova etapa en la història de Sardenya que es va tancar en 1847, ja en el segle XIX, quan es va produir l'anomenada perfecta fusió amb la terra ferma del Piemont. Fins a aquesta unificació política i administrativa acordada pels propis estaments sards, definitivament ja reconduïts al servei de la monarquia piemontesa, pues Sardenya va mantenir els referents d'unes institucions i unes lleis que havien estat conformades quasi en la seva totalitat mentre va formar part de la Corona d'Aragó, tenint com a model de referència el Principat de Catalunya. L'arribada dels piemontesos a Sardenya va provocar realment un estrident contrast de mentalitat, de llengua, de cultura, d'ordenaments jurídics, de tradicions polítiques. Moltes són les relacions contemporanes que donen fe d'aquesta diversitat i que estaven adreçades a alliçonar als nous administradors amb les particularitats del país que anaven a governar, relacions que es repeteixen al llarg de tot el segle XVIII, Mancone va publicar una d'elles, i que són una prova de la continuïtat secular dels tres bàsics de la societat sarda. I què es podria afegir sobre la trajectòria sarda durant aquesta centúria? Pues diversos adjectius com continuïtat i atonia li anirien bé. Podrien definir una realitat complexa, difícil d'analitzar i fins i tot no sols des de la perspectiva ibèrica i des de la perspectiva catalana, sinó fins i tot des de la perspectiva sarda. Cal tenir en compte que els mites de la construcció italiana
han calat a fons en la societat i en la historiografia local des del segle XIX i el segle XX. I qualsevol tret hereu de 400 anys d'història comuna pues ha estat considerat al llarg del segle XIX i el segle XX com la conseqüència negativa d'un llarg període obscur de dominació estrangera. Per tant, la majoria de l'aparell crític disponible no està lliure de tòpics que amaguen, ignoren o no valoricen una forta pervivència hispànica, catalana i castellana en la societat sarda durant el segle XVIII. Per contra, si fem una somera visita als arxius locals, les fonts documentals deixen al descobert els forts arrels que la catalanitat mantenia a Sardenya. I no estic referint-me sols a la llengua en què està escrita la documentació, em refereix fonamentalment al que hi ha al darrere d'aquesta, un context jurídic i polític institucional construït en simultani a la resta dels països de la corona. A Sardenya continuava vivint la corona d'Aragó més enllà de la seva existència, de tal manera que algunes de les institucions emblemàtiques d'aquesta corona que varen néixer a l'illa, un bressol compartit amb Sicília, tardaran en morir i ho faran a Sardenya. I és el cas de la institució virreinal, reciclada i mantinguda per Savoia, que serà abolida en la tercera dècada del segle XIX, vespres de la perfecta fusió. Realment, resulta sorprenent llegir la documentació de les preses de possessió, com la de Sant Remí, del regne de cascun dels monarques a cavall dels segles XVII i XVIII, Carles II, Felip de Borbó, Carles d'Àustria, Vittorio Amedeo, Carlo Emanuele, per boca dels seus virreis seguiran un mateix protocol, exactament igual, copiat, van canviant la llengua, i unes fórmules que apel·laven a la legitimitat dels monarques de la corona d'Aragó d'immortal memòria. Més enllà de l'evidència que Sardenya s'havia constituït com a regne de la mà de la corona catalana aragonesa, la lectura de les procures provinents dels llocs més recòndits de l'interior de l'illa, manifestant fidelitat als nous monarques, denoten les profundes arrels que havia assolit la llengua catalana en els usos socials i administratius. També, però, es detecta l'avanç del castellà de la mà d'unes elits que desitjaven assumir la llengua de la monarquia. Si parlem d'història de la cultura i, en concret, de la coexistència de diverses llengües en terra sarda, pues caldria citar a Raimondo Turta, sacerdot jesuïta, rigorós historiador i gran amic del professor Manconi, però no podem estendre-nos en els seus treballs. La conclusió de tots els estudiosos és que el plurilingüisme a Sardenya és un fenomen que va molt més enllà de la confluència de llengües que es va donar arreu d'Europa en els altres territoris de la monarquia hispànica. En aquest, el castellà es va limitar a compartir els usos administratius amb les llengües autòctones, captant, això sí, l'atenció de les elits locals. Per contra, a Sardenya, el català havia estat assumit com a llengua pròpia des dels albors de l'època moderna per amplis estrats de la societat, independentment del seu origen ètnic. Cal insistir, com deia fa una estona, que el castellà avançarà molt en determinats àmbits durant el segle XVII, especialment aquells que relacionaven la monarquia i els territoris, és a dir, els virreis amb les elits locals. També aquestes darreres, en un procés paral·lel a la resta dels territoris de la monarquia, com és el cas dels països catalans, pues desertarien a poc de la seva llengua, el sard o el català, en els usos socials, relegant-les a l'àmbit familiar. Alguna cosa semblant al que hem dit sobre els virreinats va ocórrer amb altres institucions que havien servit a la monarquia dels Àustria per governar Sardenya. Em refereix al Consell d'Aragó, la versió austracista del qual havia perdurat fins l'any 1613, i al Consell d'Espanya que Carles va instituir en Viena en gener de 1614. L'obligació imposada a Vittorio Amedeo pues el portarà a recrear en la cort de Turí una institució que acomplirà la mateixa funció que havien exercit els consells esmentats. Es tractava del Consell Suprem de Sardenya, que es comença a funcionar en la capital piemontesa. Anecdòticament, un consell on sards d'origen valencià com Malonda exerciran una tasca preeminent fins mitjans del segle XVIII. D'alguna manera, la capacitat d'influència dels models político-administratius catalano-aragonesos es mantenia viva de la mà de Sardenya quan aquests ja havien estat abolits per Felip V als territoris ibèrics. I a banda del Consell Suprem de Sardenya i de la institució virreinal, perpetuada sense línia de discontinuïtat, hi ha altres institucions territorials
que representaren el poder monàrquic a l'illa, algunes d'arrels catalano-aragoneses, com l'Audiència Reial, de la que parlarem després, altres foren introduïdes pel Savoia aprofitant el desconcert i la precipitació en els traspassos de sobirania de 1620, malgrat el clar mandat del Tractat de Londres, i em referís a la intendència d'inspiració borbònica o de tradició savoiana, tant se val, que significa la major agressió a la idiosincràsia de Sardenya en aquella conjuntura històrica. No podem, ara i així, ho hem fet en altres treballs, analitzar el caràcter i l'abast de la institució de la intendència al Regne de Sardenya, que va haver d'exercir les seues funcions en coordinació amb els virreis savoians, uns virreis que reivindicaren les mateixes preeminències que havien tingut els seus antecessors hispànics i que, per tant, xocaren amb els intendents. Al remat, amb dues institucions, malgrat enfrontaments conjunturals, serviren per fer avançar l'absolutisme savoià. Tant en un cas com en l'altre, aquells que exerciren amb dos càrrecs foren preferentment de procedència piemontesa, allunyats, per tant, de la terra i de les elits locals. No fou casual que Victòria Amadeo introduís la tendència per substituir tota una sèrie de càrrecs que des de l'època medieval havien conformat la Junta i Tribunal del Real Patrimoni, càrrecs que clarament evidenciaven la conformació de Sardenya com un regne més de la corona catalana aragonesa. Procurador reial, mestre racional, regent de la Real Tesoreria, són noms que tenen unes clares ressonàncies catalanes. L'exercici exclusiu d'aquests càrrecs per part dels naturals, aconseguit a través d'una llarga reivindicació del regne sard per homologar-se amb els països catalans, doncs fou possiblement considerat un element negatiu per un monarca nou, el Savoia, que volia assentar les bases del seu poder absolut. Al remat, la capacitat de Victòria Amadeo per a controlar la situació fou evident, donant mostres d'una gran habilitat per a no xocar frontalment amb unes elits que difícilment estaven assumint la seva separació dels territoris ibèrics amb els quals se sentien absolutament identificades. I en aquest caminar contradictori de la Sardenya del Savoia en els primers decennis del XVIII, una altra institució d'evidents arrels catalano-aragonesos, la Real Audiència, fou preservada. Un manteniment, clar està, que no va estar exempt de canvis subliminals en les seues funcions de govern que a poc van a ser marginades per centrar-se en la pràctica judicial. El que ens importa ara i així són dues coses. La primera és que el Savoia va utilitzar l'alt tribunal per premiar amb places de jutges a lletrats destacats provinent de les elits locals, una manera com qualsevol altra per a recabar fidelitats, res de nou respecte a la pràctica seguida pels darrers monarques de la monarquia hispànica. I com aquells, el nou monarca piemontès també es reservarà per a lletrats no naturals una part significativa de les places de l'alt tribunal, entre elles la del seu president, el regent de la Real Cancelleria, càrrec instituït per Ferran el Catòlic i que en moltes ocasions havia estat el suport del govern virreinal. Tornant a la Real Audiència, cal recordar, en segon lloc, que havia estat conformada definitivament en Sardenya a principi del regnat del Felip II, igual que la de Mallorca, però en el cas sard era un signe clar de catalanitat, no tant pels seus membres, sinó perquè l'Audiència fou, si més no, un referent necessari en l'aplicació del dret públic i privat que mantindrà vigent quasi tot el segle XVIII. I diverses són les redicions d'aquest dret en aquesta centúria a través de corpus legislatius elaborats al segle XVII, escrit majoritàriament en llatí o català. Els seus autors, de Sard, Quesada, etc., doncs han passat a la història com els màxims juristes sards de l'època moderna. I a més, la legislació emanada de les Corts Sardes, escrita en català, també va mantenir la seva vigència. I això es porta a reflexionar sobre la trajectòria d'una altra institució, les Corts o Parlaments. Des de l'època medieval s'havien consolidat el Parlament, per dir-ho en singular, i adoptat l'esquema de funcionament de les Corts catalanes. Era, en definitiva, el signe d'identitat de tot un regne que havia estat unificat sota l'administració catalana-aragonesa en la baixa edat mitjana. Era un signe d'identitat i ha continuat sent-ho fins els nostres dies. I parlem de signe d'identitat, possiblement el més reconegut de caràcter històric en la Sardenya actual. Què va córrer amb el Parlament durant el segle XVIII? Pues la darrera reunió havia tingut lloc en 1699, a les darreries del regnat de Carles II, i des de Felip de Borbó, en l'any 6 del XVIII,
i Carles d'Àustria a partir del 10 es va a recórrer a una espècie de diputació de primeres veus dels estaments que prorrogaran el donatiu, un mecanisme que durarà fins 1834. Una situació semblant a la valenciana de la segona meitat del segle XVII. I alternativament a aquesta falta de reunió de les Corts del Parlament, les reunions particulars dels estaments, especialment el militar, es mantindran sistemàticament seguint el model assolit al Regne de València ja en la baixa edat mitjana i que varen assolir els estaments sards durant l'època hispànica. Però no es torna a reunir, però Sardenya, o almenys les institucions, el Parlament, les Corts que es van mantenir com un referent de legitimitat, encara tornarien a tindre una reunió a final del segle XVIII. Una reunió en el context de l'anomenada Sarda Revolució, que en l'any 1693-1694 pretengué fer fora els piemontesos. Una reunió per autoconvocació, una autoconvocació que llargament havien reivindicat els estaments sards ja des de l'època hispànica. Per acabar, voldria fer una altra reflexió sobre també sobre la llengua catalana a final del segle XVIII. La llengua catalana a final del segle XVIII pràcticament ha desaparegut quasi totalment dels usos administratius i és difícil avaluar fins a quin punt es mantenia en els usos socials i familiars. I la responsabilitat no fou tant de la progressiva introducció de l'italià, sinó de la potència que mantindrà el castellà al si de les elits fins a la meitat d'aquesta centúria. Podríem fer una afirmació provocadora. Sota els primers Savoia, el castellà continua avançant a Sardenya a costa del català i ho fa amb la complicitat d'unes elits que havien assumit aquesta llengua com a llengua de prestigi. El català desapareixerà de les actes de les reunions estamentals per a ser substituït pel castellà i en la reunió de final del 18 el castellà haurà estat substituït ja per l'italià. La força de la nova situació política havia acabat per reproduir el procés, ara però amb un altre sentit i en benefici de l'italià. I quins havien estat els instruments necessaris per aconseguir-ho? Pues tota una sèrie d'ordres religioses que tant a partir del segle XVI ho havien fet al servei del castellà com a partir de meitat del segle XVIII ho farien en benefici de l'italià. Ordres dedicades a l'ensenyament dels fills de les èlites que demandaven l'ensenyament en aquestes llengües. I per últim, una referència a les ciutats reials. Sens dubte, les estructures de caràcter territorial que abastien el conjunt del regne i que conformaren a Sardenya de la mà de la corona catalana-aragonesa pues han estat considerades de manera privilegiada com les depositàries de la identitat sarda. Ja ho hem dit al parlar dels parlaments o cors de Sardenya. Però les ciutats, per contra, encara que han quedat al marge d'aquesta consideració, són realment el cresol on es va produir el procés més intens de l'articulació d'eixa identitat sarda. Un veritable mestissatge social, cultural, polític i jurídic que es dona a la ciutat sarda. I no es tracta ara de dinsar-se en dreceres més pròpies de l'antropologia o la sociologia, però sí que vull destacar com en les ciutats reials de Sardenya, que eren depositàries en alguns casos d'una sòlida tradició cívica anterior, s'havia produït en el trànsit de l'època medieval a la moderna un formidable procés d'homologació amb la resta de les ciutats de la corona. Alguna cosa més es podria dir sobre aquesta qüestió, però hi ha d'haurà un testimoni d'arxiu, a l'arxiu d'estat de Càller, hi ha una sèrie documental creada a partir del Savoia, la Secretaria d'Estat de Guerra, on s'acumula una gran documentació municipal, inicialment per a fer sabedors als nous administradors del món que anaven a governar, però després de manera sistemàtica. Per tant, aquesta documentació és el testimoni, una documentació que abarca quatre segles, perquè recopila molta documentació a principi del segle XVIII, són originals, són còpies, una documentació que va des de la baixa edat mitjana, que acaba a principi del segle XIX i que d'alguna manera mostra el trànsit, almenys lingüístic, però també del punt de vista institucional, d'aquest món municipal.
¿Y qué pasa en ese món municipal del segle XVIII? La trayectoria dels municipis del segle XVIII a Sardenya, pues, pràcticament és un món absolutament desconegut. Ho comentava el professor Manconi fa un any, desconegut, oblidat o deliberadament oblidat. I el per què? A l'inici, i això acaba, i perdonen perquè m'estic passant ja uns minuts del meu temps, a l'inici de la dècada dels 70 del segle XVIII, un ministre reformista, piemontès, Bocchino, publicà un decret modificant l'estructura dels governs municipals i els mecanismes d'accés als càrrecs. La llei afectava tant els municipis de Reialenc com els de jurisdicció senyorial. La iniciativa no deixava de ser un mecanisme d'afirmació de l'absolutisme del Savoia i provocar la furibunda reacció dels nobles que veieren com perdien el control sobre els seus vassalls, nobles, alguns dels quals residien a la península Ibèrica. Per molt de temps, la historiografia s'ha aproximat a aquests fets analitzant-los des de l'òptica exclusiva de la pèrdua del poder senyorial, com si la mesura tingués un caràcter progressista, oblidant-se de l'interès monàrquic d'afirmar el seu poder. Pot ser, ningú ha reparat que la norma es convertia en el primer i més greu atac al context jurídic i polític del regne Sard des de la cessió a Vittorio Amadeo. I ho era perquè modificava no sols l'estructura del govern de les ciutats senyorials, sinó l'estructura de govern de les ciutats reials i els mecanismes d'accés que la regien. Liquidava també la seva capacitat d'autogovern. Si tingueren que buscar algun tipus d'actuació similar entre les que havien patit els territoris de la corona catalana aragonesa a mans de Felip V, podrien perfectament homologar l'actuació del ministre Bocchino amb la instauració del municipi borbònic després dels decrets de Nova Planta. Realment, aquesta actuació implicava una de les fites més importants en el procés de liquidació de la Sardenya catalana dut a terme per l'administració piemontesa al llarg de més d'un segle. I una reflexió final que enllaça amb la primera part de la meva intervenció. Els tres identitaris actuals de Sardenya són el producte de moltes influències culturals i entre elles la catalanitat, pues, ha estat, pot ser, una de les més importants. Si repassem el llibre que els he citat de Jordi Carbonell i Francesco Manconi, poden ser perfectament conscients d'aquest fet. La llengua parlada al reducte de l'Alguer, i dic reducte perquè es parlava igualment al Càller, els gotxos religiosos, els nombrosos vocables catalans de la llengua sarda o la bandera dels quatre moros són algunes de les evidències d'aquesta catalanitat que ha arribat fins als nostres dies. I torna a repetir, en qualsevol cas, Sardenya, per damunt de tot, fou, és i serà sarda. Gràcies. Ara iniciem el diàleg o el col·loqui final. Si algú té alguna cosa a preguntar, a dir, comentar, endavant. Bona tarda. Io volia, è apprezzato specialmente la intervenzione del professor Luis Ghia, io dico come sardi, come algarese, e per questo stico qui, e realmente mi agrada questa prospettiva di rivendicare, diciamo, il papè che ha tenuto l'Iglia, il regno di Sardegna, dins da questa corona catalana aragonese, però soprattutto dentro del final, també, da questa corona d'Aragò. E allora, agafant aquesta idea, che una mica he treballat també com m'he doctorat fa poc en una tesi che trattava questo, no precisamente il tema della guerra di successió, però sì che il toccava, e m'agradaria pensare o plantejare un tema, ossia l'extensione della guerra di successió fins ben després del 1714, desde la perspectiva sarda, però també desde la perspectiva delle Illes Balears. I això, tot plegat, aquestes dues intervencions em fan pensar com no s'acaba tot el 1714, sinó si hi ha una continuació, fins i tot una continuació militar i després també jurídica i institucional. Tot aquí. Bé, veritablement ho trec
Podia haver significat molt per a Sardenya, però no va significar el Remanret. Simplement, el que va significar és que va estar en el mercat de les negociacions, va estar a punt de passar a l'elector de Baviera, també després a l'elector del Palatinat, però al remat va quedar com si no passés res. I en la documentació sarda, interna de Sardenya, no hi ha cap notícia al respecte. Cap. Com si no estiguera passant res absolutament. De tal manera que Sardenya està en la sensació de que continua formant de una monarquia hispànica, cal tenir en compte que Carles III no ha renunciat, l'emperador Carles VI no ha renunciat a la corona d'Espanya, ha creat un Consell d'Espanya, la relació amb Viena és a través d'un món, podríem dir, de ministres, de buròcrates, que tots formen part o formaven part de l'antiga corona d'Aragó. Dir el període austriaco és una tonteria, ho dic sincerament, quan es qualifica, no hi ha cap document en alemany, cap ministre, cap delegat, cap eclesiàstic, cap en tot aquest període, des de l'any 8 fins l'any 17, que siga d'origen austriac o d'origen alemany. Per tant, no hi ha cap domini austriac. En tot cas, hi ha una perpetuació, que és el que he dit, potser de manera molt ràpida, un dels pocs que ho entendré va ser Manconi, de que el període hispànic s'allarga fins l'any 17, perquè del 17 al 20 el que hi ha és un període borbònic de desfeta, després es recupera de nou la situació anterior. Per tant, Utrecht no significa res per a Sardenya, simplement que ha estat en el mercat. I per tant, després passarà el que passarà. Perquè realment, a partir de les relacions havien estat amb aquest període austriac, per cert, fins a l'any 13 les relacions són a Barcelona, que és on està Isabel Cristina. Quan Isabel Cristina se'n va en abril de la primavera del 13, pues, ja les relacions són a través de Genova, Milà, entonces, a partir sí que hi ha una relació amb Viena. Però bé, això és una altra història, és a dir, la italianització de Sardenya es comença amb Carles d'Àustria, no es comença amb el Savoia, de la italianització geopolítica, de relació més intensiva, és a dir, que la història particular del regne de Sardenya, Utrecht, per acabar, no significa més que haver estat en el mercat. Sí, a Sardenya, a França, no hi va tenir cap influència? Sí, a Sardenya, França no hi tenia cap influència, cap interès especial? No, almenys en la guerra de successió, durant la guerra, pràcticament les úniques coses que he trobat en la documentació és beneficis comercials per als possibles comerciants francesos durant el primer període borbònic. S'advertís als naturals que tenen que tractar bé als comerciants francesos perquè d'alguna manera, i no és una cosa específica de Sardenya, doncs van estar beneficiats per el govern de Felip V. Però no hi ha una presència en aquests moments. En altres moments de la història de Sardenya sí que la presència francesa o l'intent francès d'invadir l'illa sí que s'ha produït al llarg de la història de Sardenya. Però en la guerra de successió, realment qui té més interès per Sardenya, i de fet és qui protagonitza el pas de Sardenya en l'any 8, en l'estiu de l'any 8, uns mesos abans d'anar a Menorca, és l'armada anglesa. Realment, les tropes austracistes, com diem, és l'armada anglesa que va amb el virrei Cifuentes, ja amb el títol de virrei, i pren possessió de l'illa. Però realment França en aquests moments, Sardenya queda una mica... De fet, quan està a punt de caure Sardenya, s'intenta, i això ho conta Vicente Bacallar en la seva obra sobre comentaris de la guerra d'Espanya, Vicente Bacallar és sard, és d'alguna manera, ho he dit molt a pressa, és el símbol de la castellanització tan forta que té Sardenya, les èlites de Sardenya, a final del segle XVII.
Vicente Bacallar es un ministro de Felipe V, es el primer marqués de San Felipe, es cofundador de la Real Academia de la Lengua Española amb el CEO ENA, cosa que prácticamente no se sabe. Pues este personaje es de un càrrec dins de la administración borbónica de Sardenya, es gobernador del cap de Càller, intenta organizar la defensa. Pero el virrey ha rebut orde de no resistirse. Eso cuenta Bacallar. ¿Y por qué ha rebut orde? Porque ni Luis XIV ni Felipe V consideren que merezca la pena lluitar per conservar Sardenya. Y por tanto, abandonen Sardenya. Realmente el partido austracista es molt més fort que el partido borbónic. El partido austracista, al front de ese partido está el marqués de Vilassor, un Alagó, que después el sogre y después del que será marqués de Vilassor, presidente del Consejo de España de Viena, y en front está el marqués de Laconi, un castellví. La adscripción de unos y otros a los bandos austracista borbónic, pues es complicado de explicar, porque el que dona suport al borbónic es aquel, el hereu de aquel que se había oposat a la monarquía de Carles II, y aquel que había donat suport a la monarquía de Carles II, después es el que está en contra de Felipe V. Dic que és complicat esbrinar els diversos partits que hi ha en l'illa, però que d'alguna manera són el reflex d'una divisió anterior de l'illa. El que es volia dir, sí, les mesures que es prenen en Sardenya respecte, per exemple, al comerç, quan Catalunya passa a l'austracisme, quan el País Valencià també passa a mans de Carles d'Àustria, Sardenya es mantenia encara, perquè Sardenya passarà a Carles d'Àustria en l'any 8, quan ja València ha passat l'Albança, s'han abolit els furs, de tal manera que se trenquen una sèrie de relacions comercials que pràcticament van a tindre una reconstrucció molt difícil. Sols el parèntesis en què Sardenya relaciona amb Barcelona entre l'any 8 i l'any 13, hi ha una reconstrucció d'aquestes relacions, però mai més se tornaran a reconstruir aquestes relacions amb la resta dels països catalans. Hi ha una persecució en l'any 5 i en l'any 6 de tots els comerciants catalans i valencians que viuen a Càller. Per la repressió borbònica arriba a aquests comerciants en Càller. Després es tornen, però ja a València ja no hi ha mai més relació. Sí que hi ha relació, per exemple, entre durant la guerra, entre Sardenya, Menorca, amb les illes sí que hi ha relació. Hi ha valencians que viuen a Sardenya, hi ha fins i tot personatges que venen de Dènia, és a dir, que les relacions són molt més intenses del que aparentment puga aparèixer, però se trenquen de colp i repent i ja no se tornaran a reconstruir. Hola, jo volia donar les gràcies al senyor Lluís Ulloa perquè m'ha fet molta il·lusió tenir aquesta història de Sardenya, perquè abans comentava que hi ha una part de la història d'Itàlia que d'alguna manera passa molt per alt aquests segles de pertanyença a la Corona d'Aragó i a la monarquia hispànica, i que el mateix fa Espanya, no? Però, clar, nosaltres també tenim el mateix problema respecte a Sardenya, tampoc tenim consciència d'aquesta importància. Volia, en aquest sentit, agrair-li molt, moltíssim, el que m'ha comentat. M'ha cridat molt l'atenció que em digui que foren els religiosos els que incorporessin la castellanització. Jo volia preguntar-li si abans d'aquesta divisió del 1700, a principis del segle XVIII,
Volia que em confirmés si hi va haver una divisió administrativa dins de l'organització de les corones abans, perquè em consta que la Corona d'Aragó a partir del segle XVI es va acabar constituint únicament amb els regnes de Mallorca, València, Aragó i Principat de Catalunya. Que d'alguna manera la Corona d'Aragó com a tal, a partir de no sé si va ser, no sé quin rei, segle XVI, d'alguna manera va acabar en l'àmbit que ens és més proper, però que hi va haver una divisió. La primera fragmentació, la següent seria la desautorització del 1700, i la següent seria la desautorització del Principat en províncies, i la següent no sé quina serà, perquè no ho sé, però volia preguntar-li això. I també volia preguntar-li al senyor Casanovas què va passar amb el català a Menorca. Pues conteste ràpidament. Quan es crea el Consell d'Itàlia se separen Nàpols i Sicília, però Sardenya sempre va formar part de la Corona d'Aragó i va ser administrada sempre a través del Consell d'Aragó. El problema és que això s'oblida. Sardenya té una estructura pràcticament semblant, es parla del Parlament de Sardenya. La documentació de l'època parla de les Corts de Sardenya, presidides pel virrei. De vegades parla de Parlament. Per què es parla ara de Parlament? Perquè la historiografia italiana, que parla d'assemblees representatives, és una historiografia centrada en Nàpols i Sicília, on hi havia parlaments, per tant, els parlaments italians de l'època moderna. Les Corts de Sardenya ni és italià en aquell moment, ni són un parlament italià. La seva estructura és l'estament eclesiàstic, militar i reial, mimètic, calcat de Catalunya, i per tant, com a còpia d'un model, es pareix més a les Corts valencianes, que són còpia també del mateix model, des del punt de vista fins i tot de la força política. Sardenya sempre ha estat governada per el Consell d'Aragó, on hi ha una secretaria, està la secretaria de Catalunya, de València i de Sardenya, on en el segle XVII hi haurà regents sards dins del Consell d'Aragó. Per tant, Sardenya és un regne, un territori més de la Corona d'Aragó. El problema és que aquesta memòria històrica se perd. I la primera constatació, almenys, bueno, la primera, no és la primera, però en el memorial de Greuges que es presenta per a recuperar part de l'autogovern o d'alguna manera de l'època de les Constitucions de la Corona d'Aragó, no s'esmenta per a res a Sardenya. Lògicament, Sardenya no formava part del regne d'Espanya. I entonces es parla la Corona d'Aragó constituïda pam, i Sardenya com si no existera. Però simultàniament, en el mateix període, Sardenya s'apela a la memòria de la Corona d'Aragó en qualsevol reivindicació que hi ha front al Savoia. De tal manera que la memòria d'haver pertanyer a la Corona d'Aragó es manté més en Sardenya, fins i tot des d'una perspectiva negativa. Els mites de la nació italiana han creat, si més no, el que vam estar dominats pels aragonesos, pels catalans, mentre així pues, alguns saben l'existència d'Alguer. Vos podrà parecer sorprenent, molta gent, fins i tot en el món acadèmic, confon Sardenya amb Còrsega. És trist, però és així. No saben on està. Saben que hi ha una ciutat, l'Alguer, que parla català, o que diuen que està en una illa del Mediterrani, i no saben ni si ella fins i tot quin nom té. A vegades gasta la broma que ha fet més per al català de l'Alguer és la Ryanair, i no perquè, clar, desembarquen tots els dies un avió amb catalans amb la il·lusió de sentir català. I els, lògicament, els algueresos han recuperat el català per a vendre, lògicament, perquè el català, jo dic, el sar i el català en dues generacions desapareix, si continuen així, desapareix, tristament desapareix. Però...